Bona nit, benvinguts al programa de dijous de La Banqueta. Avui anem a seguir un poc en futbol, però en aquest cas futbol jo diria que d'èlit, perquè tenim al Deportiu de la Corunya treballant un entrenador de la nostra zona de cobertura i volem que es conti com és el seu funcionament dia a dia en aquest club històric que busca tornar a la primera divisió. Actualment està en primera federació, però evidentment és un club que mereix estar molt més amunt. Anem a parlar també de bicicletes, en un professional del món de les dues rodes, per a que ens parli un poc de les tendències actuals, tant en bicicletes de muntanya com elèctriques, com tot el que n'hi ha avui en dia a l'abast en el mercat de la bici. I, com no, repassarem també el tema poliesportiu amb bàsquet, futbol sala i l'agenda que setmanalment ens aporta el nostre company Iñaki Martínez. Per tant, benvinguts una vegada més així a La Banqueta. Comencem en matèria, sí, en el programa de l'esport a la televisió comarcal. Comencem la secció poliesportiva parlant, com era habitual, de bàsquet, de la Lliga EVA, on hi ha bones notícies en general, perquè dos dels tres equips van aconseguir la victòria, com no, el que ve sent habitual. El Gandia porta 12 victòries consecutives, anem a veure els marcadors i anem a veure com van anar per a nostre, està com a Gandia, com a l'equip d'Ontinyent, com a l'IFAC Calp. En aquest cas, victòria de l'equip del Gandia, novament, en solvència, davant del Cercomosa Molina per 56-75. Destacar l'actuació de Merencio i de Javi Soler, 14 i 13 punts respectivament, una victòria solvent de l'equip gandienc, del líder de la categoria, que, com podíem dir, no hi ha qui le tossa en esta Lliga EVA. 18 punts de diferència que marquen molt bé la tendència que va tindre aquest partit en una victòria clara i contundent. Després sentirem a Alejandro Mesa, el tècnic del Gandia, per a que faci una valoració del partit, però també recordem la resta de marcadors dels nostres equips, en aquest cas la victòria necessària i podríem dir que molt sofrida, la de l'Esset davant de l'Ilicitano, un equip que venia per darrere i que, en cas d'haver-li guanyat l'equip d'Ontinyent, s'haver pogut aproximar en quant a victòries i dificultar un poc la permanència de l'equip de Saúl Blanco. Al final, un partit no massa vistós, per no dir que roïn, però al final l'important era guanyar, final ajustat, i l'equip ontinyentí que va saber traure la victòria en una canxa no massa fàcil. 59-63 per a l'equip ontinyentí, i el que va caure derrotat va ser l'IFA Calp, que va caure davant del Benidorm 65-78. Tenim declaracions, com diem, d'Alejandro Mesa, que analitza un poc com va ser aquesta victòria. Jo crec que clara, solvent, contundent, i en un partit certament còmode del líder de la categoria, el líder y dominador total de este grupo en Lliga EVA. Anem a veure què diu Alejandro Mesa. Bueno, hoy es un día para estar muy contento y orgulloso del equipo. Han hecho un trabajazo, teníamos el partido bastante preparado. Sí que es verdad que al principio nos han podido los nervios y la ansiedad, pero en cuanto hemos conseguido dominar eso, hemos podido ser superiores al Molina, un gran equipo. Le hemos dejado en su casa en 57 puntos, creo que tiene mucho mérito. Conseguimos una nueva victoria en un campo complicado contra el rival directo, y que nos viene muy bien de cara al parón para descansar y afrontar la siguiente final en el campo de Archena. Así que nos vemos pronto por el pabellón. Bueno, content com no pot ser d'altra manera, perquè el Molina és un dels millors equips de la categoria i, repetim, victòria solvent del Gandia, que va ser complicat veure quin equip és capaç de guanyar-li. Crec que tenim també la taula classificatòria per a veure on queden els nostres equips. Evidentment, dominat absolutament la categoria per el Gandia, i el tenim, líder destacat, de només primer en la classificació, segon el Molina, que és l'equip que va derrotar l'equip de Gandia, mentre que l'Esset Ontinyent està en 7 victòries, mentre que l'IFAC està en 6. Recordem que baixen o descendeixen de categoria els dos últims, i el tercer tindrà que fer un play-off eliminatori. Per tant, estan ahí a 2 victòries del Calp, a 3 de l'Esset, que ja obri bretxa respecte als equips de la zona baixa. Repassat el bàsquet, parlem ràpidament de futbol sala, i n'hi ha que destacar l'empat de l'Olleria. Segon partit sumant de manera consecutiva, no està mal, perquè venia d'una mala dinàmica. En aquest cas, al camp del Maristas, 4-4, aparentment sumant fora de casa no està mal, però si es diu que el començament de l'equip de Calafat va ser espectacular i que al minut 12 anava guanyant 1-4, a partir d'aquest moment el Maristas va reaccionar i va ser capaç d'empatar a 4 un partit que, ja diem, es va ficar molt de cara per a l'equip d'Olleria en un inici realment espectacular. Al final, el que sí que va poder guanyar va ser el Moixent, 1-0, partit molt trabat, en pocs gols, per no dir en cap, fins al minut 37 en el que Marc Pérez va aconseguir el gol
que donava 3 punts d'or al Moixent. Els dos equips estan en 19 punts, tant el Moixent com l'Olleria, i respiren un poquet, perquè estan en la zona baixa, però després de 2 jornades, en aquest cas sumant, pues, agafen un poquet d'aire i agafen distància respecte a la zona de perill. El proper dissabte, partidàs a Olleria. A les 5 de la vesprada, si volen veure futbol sala de qualitat, l'Olleria rep al líder invicte, el València Futbol Sala, que arriba a Olleria, diem, totalment verge de derrotes, mentre que el dilluns, en un dia poc habitual, el Mislata rep al Moixent. Per tant, aquest és un poquet el calendari de futur i bé, podem dir que les últimes jornades tant Olleria com Moixent estan reviscolant un poc. Tenim que acabar també parlant de ciclocross. Sofia Rodríguez, de la que vam tindre fa molt poquet d'ací en nosaltres i vam poder entrevistar, era una de les 2 convocades per la selecció espanyola per al Mundial que es va disputar, en aquest cas, a Holanda, a Països Baixos, a Hohenheim en concret, un circuit que coneix bé Sofia i en el que va tindre una actuació realment molt bona perquè va quedar en la posició 24. 18a va ser Lucía González, data membre de l'equip espanyol, l'asturiana, i 5 voltes campiona d'Espanya, que bé, va rodar pràcticament tot el circuit o tota la competició en companyia de Sofia i en els últims quilòmetres va arrencar per a millorar un poc les posicions. Per tant, molt bona l'actuació de Sofia, la ciclista dontinyentina, en una prova que es va celebrar a terres neerlandeses i la veritat és que va ser dominada per les de la terra. Va guanyar Van Empel, una xica de 20 anys que pràcticament arriba ara al món professional i està fent una temporada espectacular. Segona va ser Fug Peterse i Lucinda Bland va ser tercera. Per tant, les 3 primeres van ser neerlandeses en un mundial celebrat a Països Baixos, com diem. Per tant, domini total per a les ciclistes d'Holanda. Fins així el repàs poliesportiu i es queda per davant 2 apassionants entrevistes. És temps d'entrevista i avui tenim un protagonista del món del futbol, però en aquest cas jo diria que del futbol d'èlit, perquè està en un equip que, bueno, si diem que està en primera federació, pues tampoc està en gran cosa, no? Podríem pensar, però si diem que està en el Real Club Deportivo de la Coruña, pues evidentment estem parlant d'un dels grans d'Espanya, fixe, i a principis, tampoc fa tants anys, un dels grans d'Europa, perquè un equip que va estar disputant la Champions en els millors equips d'Europa. Va ser campió de Lliga, de Copa. Bé, és que tenen una certa edat i tampoc fa tant. Saben que el Deportivo era un dels grans en la primera divisió, que en circumstàncies actuals pues, està en primera federació, però jo entenc que de passada. I per a fer que quan abans recupere la seva glòria esportiva tenim un entrenador de molt propet, en aquest cas de la Llosa, que està allí, és el bon amic Elías Martí, segon entrenador del Deportivo de la Coruña. Elías, bona nit, benvingut a la banqueta. Moltes gràcies. Com estàs? Com va per ahir per Galícia? Pues la veritat que molt bé. No mos podem queixar perquè jo crec que si mos diuen en quin club vull estar entrenant, pues segurament diríem en el Real Club Esportiu de la Coruña. Vull dir que en aquest aspecte no ens podem queixar. I després com a ciutat, com a ciutat és espectacular, una ciutat en mar, una població gran, amb edificis històrics i la veritat que molt contents d'on estem i disfrutant de la professió d'entrenador perquè així uno se sent realitzat, no? Tinguent les instal·lacions i els mitjos dels que disposem i després el que és un estadi, disfrutar d'un estadi con Riazor i de l'afició que tinguem, pues la veritat que uno, pues, com se diu, no, se sent entrenador. Estem parlant de la categoria del club, és a dir, està competint en primera federació, però, òbviament, parlar del Deportivo de la Coruña és parlar d'un dels grans clubs dels últims 30 o 40 anys en Espanya, que com parlàvem abans, però bueno, tampoc n'hi ha que parlar molt per als coneixedors del futbol, saben jugadors com Bebeto, com Rivaldo, les lligues que ha guanyat o la lliga que va guanyar. És un gran club, però que és un nivell inclús internacional. No sé com se viu aquesta situació actual ahir en Coruña, perquè estàvem parlant que té pràcticament 25.000 socis a primera federació. El Riazor és un camp de primera divisió cada diumenge que jugo allí. Com es viu aquesta situació d'un equip que està molt per davall d'on deu d'estar? Perquè no està ni siquiera en segon, està en la tercera categoria del futbol. Clar, és que el club
jo crec que l'afició pensava que estàvem de pas en segona divisió, perquè el club fa 5 anys, l'any 2018 va baixar de primera divisió. O sigui, en el 2018 estàvem en primera i se baixà a segon. El primer any de segon se va fer playoff i no se va pujar, i el segon any, que és l'any de la pandèmia, és quan l'equip al final, després d'aconseguir una remuntada impressionant en Fernando Vázquez com a entrenador, al final acaba perdent la categoria. Jo crec que la gent pensava que estaven de pas en segona i se troben en lo que era l'antiga segona B, que en la reestructuració ha passat a anomenar-se Primera Federació. Entonces, se viu mal, o sea, la gent ho porta mal i jo crec que no superen la situació d'estar en esta categoria, ¿no? I creuen que hi ha que estar ja no ja en segon, sinó que ja en primera, ¿no? Entonces, bueno, jo crec que n'hi ha que assumir on estem, n'hi ha que assumir que eixir d'ací no és fàcil per a ningú, que li ha passat a altres clubs grans també, n'hi ha que tindre els peus en terra i és el tercer any que s'està en Primera Federació. Entonces, pues, que no és fàcil, no? I jo crec que, bueno, s'han sentat les bases ja des de l'any passat, perquè el primer any va ser un poquet molt estrany amb tot el tema de la pandèmia, amb tot el tema de la reestructuració de la categoria. Va ser una categoria molt curta, on se va fer una fase de 10 equipos i havia que quedar entre els 3 primers per accedir a una segona fase. El club no va poder accedir ahí per a pujar. Entonces, bueno, jo crec que l'any passat ja se van sentar les bases, se va fer una plantilla econòmicament acorde a la categoria, perquè antes pues, estava per damunt de les possibilitats, i jo crec que bueno, a partir d'ahir l'any passat va ser mala sort, la veritat, que el club no poguera pujar, primer perquè va dominar la categoria durant pràcticament una volta i després el Racing li va passar i li va llevar l'accés directe, i després en el playoff aconseguiren arribar a la final contra l'Albacete i en el minut 83 crec que va ser, van encaixar l'empat, anaven guanyant 1-0, els van empatar, anar a la pròrroga i en la pròrroga es valia l'empat perquè havien quedat classificats millor que l'Albacete i faltant 5 minuts es marquen el gol l'Albacete i es queden sense pujar. La veritat és que hi ha un poc de negativitat, no? La gent així diu, no, tot el que ens pot passar negatiu ens passa, no? I bueno, nosaltres estem intentant canviar aquesta negativitat en positivitat, no? Que també s'ha passat moltes coses bones així, no? Perquè la gent se queixa, bueno, és que van poder arribar a una final de Champions i ens van eliminar, crec que va ser que van fallar un penalti, no recordo com va ser, però ens van eliminar també en una situació, però bueno, vau arribar a una semifinal de Champions, després vau arribar un altre any a quart de final de Champions, vull dir que s'ha guanyat una Lliga, 2 Copes del Rei, 3 Supercopes, vull dir que també s'han aconseguit moltes coses importants en el club, no? Tal vegada millor no per a un club com el Depor, no? Sinó per a un club com el Madrid, com el Barça, com l'Atleti de Madrid, no? Vull dir que el Depor està lluitant amb el Madrid, amb el Barça, per davant de l'Atleti de Madrid, per davant del València. Vull dir que s'han aconseguit moltes coses importants, no? I entonces, claro, han jugat campions del món així, en el Depor. Bebeto, Mauro Silva, vull dir que ha estat Jalmiña, ha estat Rivaldo, ha estat Diego Tristán, Valerón, Macai. Vull dir que és que estem parlant de que els últims 20 anys així en Corunya han vist futbol de primera divisió i dels bons, no? I de Champions League. Sí, que ese era un poc el problema, no? Que vin de d'on vens, no? Que penses que estar ahí de pas i les coses, a lo millor, és com quan uno vol marcar el segon gol antes del primer, no? En futbol. Pas a pas i ser conscient de la realitat. Anem a veure imatges, perquè el Deportivo ha sigut notícia fa ben poc per aquestes imatges. Anem a veure la presentació de Lucas Pérez, perquè, bueno, era digna d'una presentació de qualsevol crack mundial. Estem parlant, torno a repetir, d'aquí Primera Federació, i ara anem a veure imatges. Lucas Pérez, per als que no ho sàpien, estava jugant a Primera Divisió, ha renunciat a una part molt important del seu salari, estava en el Cádiz, per a tornar al club de sus amores, podem dir, i jugar en el Depor. I anem a veure que la tribuna està pràcticament plena de gent que parla un poquet de lo que és la realitat d'aquest club, no? Primer lloc, què significa per a vosaltres que vaya Lucas Pérez? I segon, que en una presentació d'un jugador n'hi ha tanta gent o tanta premsa, que també m'ho dius abans, és que la infraestructura, l'estructura al voltant d'aquest club és d'un club Champions. Sí, vull dir, és el que te dia, vull dir que en quant a mitjans de comunicació, en quant a massa social, és un equip dels grans d'Espanya, no? Tal vegada després de Madrid i Barça,
Atleti de Madrid, València, Betis, Sevilla, pues és que està allà ahí, Atleti de Bilbao, Real Societat i està el Depor, vull dir que és un equip dels 3, 8 o 10 millors clubs d'Espanya, no? Per tant, en quant a mitjans de comunicació, en quant a massa social, el número d'abonats, vull dir que no n'hi ha comparació, no? I pues, bueno, lo de Lucas Pérez, la veritat que és un gest que l'honra, no? Vull dir que ell és d'ací de Corunya, és des de xicotet del Depor, ha jugat en el Depor, en circumstàncies del futbol va eixir d'ací perquè bueno, baixaren a segona divisió i ell és un molt bon jugador de primera divisió i se'n va anar a seguir jugant en primera, no? I ell tenia en el cap que volia tornar a Corunya, que volia tornar a jugar en el Depor i ell volia vindre ara, no? Ell no volia vindre quan ja... No, m'espera que pugeu a segon i jo aniré, no. Ell diu que volia vindre ara perquè el club el club del seu amor pues, estava en problemes, no? I que volia vindre a pujar a l'equip de primera federació a segona divisió, no? I Lucas tenia, pues, pa que veges que no és un jugador bueno, pues que el Cádiz no el vol, no. Lucas tenia contacte en el Cádiz no volia deixar-lo eixir, el Cádiz li havia plantejat fer-li una renovació de 2 o 3 anys més per a continuar allí, vull dir que és un jugador que tenia encara recorregut en primera divisió, no? I li va dir al president del Cádiz que ell se'n volia anar i estava disposat a pagar una part del traspàs per a que el deixara eixir, perquè el president del Cádiz pues, no el volia deixar eixir. Per tant, imagina't, no, la dimensió de lo que és el club i la dimensió d'este jugador, no? Que te puc dir que després de tindre-lo així entrenant i jugant és d'una altra dimensió a nivell futbolístic. És un jugador d'un nivell pues, per a jugar en primera. Com bé dius, suposa que entrenar un club d'aquestes característiques és un pas brutal en la vostra carrera, però bueno, tu ja portes, en companyia d'Òscar Cano, instal·lat en el futbol professional des de fa unes temporades. Castelló, Badajoz... Quantes temporades porten en Òscar? No recorde. Des de quan? Pues jo en Òscar vaig coincidir en Alcoi, jo el vaig conèixer en l'Alcoiano, que estiguérem allí un any junts, coincidirem un any allí, i jo després me vaig unir a ell en la Cultural Leonesa i després de la Cultural anàrem a Castelló, després de Castelló a Badajoz. Vull dir que he treballat, pues bueno, no sé exactament el número de temporades, però en l'Alcoiano 2014-2015 vaig coincidir en ell, pues des d'entonces pràcticament, menys un any que estic en Xàtiva, en l'Olímpic, i un altre any que vaig estar en Múrcia, en Guillermo, que estava en el Racing de Santander, pues després ja he estat treballant en ell. La veritat que bé, content perquè... Sí, podríem dir que sou un tàndem ja consolidat en la élite, sobretot d'aquesta categoria, no? I en clubs importants. Bueno, sí, hem treballat junts, ja portem anys, la veritat que tinguem bon feeling a l'hora de treballar i ens complementem molt bé i bueno, estem contents de treballar junts i sí, doncs, en segona B, ara primera federació i bueno, en Castelló aconseguirem. En Castelló vam entrenar un any en segona divisió després de pujar i l'any de la Cultural, que Òscar era el director deportiu, Rubén de la Barrera era l'entrenador, també estàvem en segona A, no? La veritat que són categories ja professionals i el que és estos clubs, tant Castelló com Badajoz inclús, són clubs grans de la categoria, la veritat. Molt bé, arribeu... porteu, crec que són 15 partits ja en el Depor, vau arribar a mitjà d'octubre substituint a Borja, que estava... Borja Fernández, crec que era l'entrenador. Borja Jiménez. Borja Jiménez, perdó. I, bueno, la trajectòria de l'equip ahí està. I esta setmana ja hem estat parlant i el que és el futbol. Una setmana, 2 setmanes punts en el descompte i l'altra pues, es torna també en el descompte. Anem a veure també imatges d'aquest últim partit perquè vegem també l'ambient que es viu a Riazor contra el Mérida. De penal i en l'últim minut, com se diu, no? 3 puntes d'or. D'infart. Sí, la veritat que no va ser el millor... perquè nosaltres, és veritat que hem tingut... En casa l'equip està jugant molt bé, és un equip molt sòlid, no? Des de que estem nosaltres. Pràcticament crec que si hem estat de 8 partits hem guanyat 6, hem empatat 2 i només hem encaixat 3 gols en casa. Vull dir que d'aixòs 8 partits, en 6 partits no hem encaixat ningú gol, no? L'equip en casa és un equip molt sòlid, l'equip
nosaltres el que diguem és que se li cau el camp damunt al rival, no? L'equip, a part de jugar bé, de tindre bons jugadors, pues, també la veritat que l'espenta de tindre 20.000 persones animant-te, inclús el dia de l'Unionistas, que va ser el primer partit de Lucas, hi havia 24.000 persones, vull dir que vull que això influís, no? I som un equip de dominar, de tindre molt ritme de valor, i és veritat que fora de casa ens ha costat un poc més, l'equip, el que fem en casa no ho puguem fer fora per circumstàncies, no? Moltes vegades l'equip rival s'anima molt més a atacar-te, a pressionar-te, els camps en els que jugues no és el mateix que en casa, moltes vegades són camps més xocotets, la gespa no està igual, vull dir que al final la primera federació, el que era l'antiga segona B, que s'ha millorat en aquest aspecte, perquè els camps ja no n'hi ha camps de gespa artificial, però n'hi ha contextes que són complicats, no? Per exemple, Sant Fernando la setmana passada, un camp molt xicotet, el césped molt irregular, damunt no el van regar, no mos el van regar perquè el baló no rodara, tal. Vull dir que fora de casa se mos complica un poquet el tema i és veritat que pues bueno, hem perdut 3 partits, els 3 jugant en un jugador menys durant més de 30 minuts, que va ser Alcorcón, Castilla i Badajoz, i després hem guanyat 3 partits i en San Fernando pues, que mos empatà el San Fernando en el descuento, en l'última jugada del partit, en un córner, però és el futbol, ells van entrar tots al remat, va entrar hasta el porter i tot, i li va arribar a un al cap i va fer un gol, i esta setmana, pues mira, això és la jugada en la qual van treure a Jeremai, que en els últims minuts ens van quedar en 3 defenses, van treure a Jeremai d'extrem ahir i per a que fera aquest tipus de situacions d'unos contra unos, perquè és un jugador en qualitat, li van fer penalti i van aconseguir guanyar el partit. Però bueno, futbol moltes vegades, unes vegades te ve de cara i altres es creu, no? Però bueno, nosaltres tenim clar que l'equip té que donar un passet fora de casa per a intentar, pues això, perquè així l'aspiració ha de ser intentar ser primers, no? Ara mateix estem a 2 punts de l'Alcorcón i l'objectiu té que ser pues, no tindre que anar a un playoff per a jugar-te un ascens. Bueno, Elías, dichós Alcorcón, altra volta es creua, no? Recordaran els aficionats d'Ontinyent que Elías estava també en el cos tècnic que comandava Antonio Aparicio i que va deixar l'Ontinyent fora de la segona divisió. Espero que no siga el cas i que l'Alcorcón no vos lleve el liderat. El teniu ahir propet, però bueno, aquesta pugna... Pues, anem a veure aquesta vengança, entre cometes, no? Vam estar farà 3 setmanes ahir en Alcorcón jugant i perguerem 3-1, però va ser un partit també, va ser un partit de locos, no? Perquè marcaren ells primer i només començar la segona part, una sessió del nostre central al porter, l'agarra un delanter i la toca fora de l'àrea el porter en la mà i l'expulsen i ens quedem en 10. I en 10 jugadors, Lucas Pérez va fer un gol estratosfèric d'un jugador d'un altre nivell perquè una falta directa la va tirar a l'esqualda des de 30 metres i m'ho van clavar en el partit, però al final, pues igual, els últims minuts, minut 88 crec que va ser, l'Alcorcón aconseguia marcar-nos el segon gol i guanyar el partit. Però bueno, estem ahí en la pelea. Després d'aquest partit ens quedarem a 7 punts de l'Alcorcón i en 3 jornades crec que ha sigut i hem retallat 5 i estem a 2. Està també el Córdoba, està el Castilla, vull dir que crec que siguem ahí 4 equipos en la pelea, perquè Ferrol i Celta B s'han quedat un poc darrere i, bueno, pues, a veure què passa, però com te dic, a intentar-ho, no? Anem a intentar ser molt més competitius fora de casa perquè considerem que en casa l'equip està bé i és capaç de treure els partits i això és el que ens donarà la possibilitat de ser primers. I si no siguem primers, doncs, bueno, hem tingut bons rivals perquè el Castilla té bons jugadors, perquè el Córdoba també ha fet una inversió brutal per a pujar, perquè l'Alcorcón també la fa perquè ve de segona i si no és directament, doncs intentarem fer el playoff i pujar en un playoff. Elías, pues volem contactar amb tu per a que es contares un poc com te va per ahir per la Corunya. Encantats de que ja estigues instal·lat en el futbol d'èlit, podríem dir, i ojalà tingues molta sort, que desplaceu a l'Alcorcón, que pugueu ser primers i que torneu a l'equip on mereix estar, no? El Deportiu Alcorunya, que evidentment no és ni en segona divisió, sinó que és en primera i en la part alta de la classificació. Moltíssimes gràcies, que continues disfrutant del futbol i que anem a seguir-te, anem a veure què passa en el Depor i ojalà pugueu estar molt de temps ahí i portant aquest equip on s'ho mereix. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en mi, per preocupar-se, per estar pendents i quan vulgueu, pues, així me tingueu. Molt bé, moltíssimes gràcies, Elías, i continuem en la banqueta, en este cas
anem a continuar en altra entrevista. En este cas anem a manejar-se sobre rodes. I segona entrevista consecutiva del programa, anem sobre rodes, mai millor dit, perquè anem a parlar de bicicletes. En este cas tenim a un especialista, un professional del món de la bicicleta, per a que es parli un poquet de les tendències que hi ha en el mercat i del bojo que està portant, perquè en la pandèmia jo crec que tots vam veure les notícies de que havia començat una febre per la bicicleta, no? per l'esport de l'aire lliure, i en especial pel tema dels pedals. Anem a veure si aquesta tendència continua i bueno, anem a conèixer un poquet més d'aquest món. I per això tenim com a convidada a Edu Morant. Edu, bona nit. Bona nit. Gerent de Premium Soft Bike, una tenda de bicis que fa poc està en marxa sin ganar, no? Sí, farà 3 mesos anem a fer. Des de desembre vam obrir. Bueno, no sé si el que estic dient és cert o va ser un rumor, però sí que hi ha una tendència, no?, que van dir que si ja havia molt de gent practicant el ciclisme, després de la pandèmia encara més, no? S'ha multiplicat l'afició. Al veure'ns tots tancats en casa, el primer que vam fer quan ens van deixar lliures va ser exercici, van treure les bicicletes antigues, velles que tenien per casa per a funcionar, i l'alta demanda de després voler bicicletes, molta demanda i poca producció en els països que també estan en pandèmia i no podien exportar per quasi. Entonces n'hi ha més demanda de la producció. Tu portes pràcticament tota la vida un poquet vinculada a aquest món. S'ha experimentat aquesta evolució quan a número de practicants o sí que és una tendència que tu coneixes de sempre? Sí. Ha evolucionat molt la mecànica i la tecnologia en les bicicletes i l'afluència en gent comprant bicicletes o voler fer este deport, moltíssima. Després del naixement de les elèctriques ha sigut l'home que estava en casa que deia jo ja soc major per a fer el deport ha tingut un plus en quant a la bicicleta elèctrica, és una assistència al pedaleig que ara pots estar al nivell dels companys en una grupeta. Entonces, això ha fet un boom en el món del ciclisme. Podríem dir que ha sigut una autèntica revolució el tema de les elèctriques. Sí. I ja t'he dit, el mountain bike està en creixent moviment sempre perquè ara en tema de les elèctriques la gent que ha sigut tota la vida de bicicleta de mountain bike normal, vendre la bicicleta barata o mal venuda per a comprar-se una elèctrica i ja com si fos... Parla'm un poc de com és una bicicleta elèctrica, perquè n'hi ha gent que es pensa que és com si fos un motoret i que no té que pedalejar. Conta'm un poc les característiques que diferencien de l'habitual, de la mountain bike normal, i per què aquest boom, per què la gent està tendent a comprar aquest tipus de bicis. La bicicleta elèctrica és una assistència de pedaleig i és el que fa una bicicleta millor o pitjor són els components, perquè si podem trobar bicicletes de quadre de carbono, que seria en teoria a tope gamma, però en els components barats, per abaratar el preu de la bicicleta, la finalitat d'aquesta bicicleta és moure els components. Entonces, si els components són roïns, en una bicicleta elèctrica que ja li sumes molt de pes, poden trencar-se i sempre averies i tal. En aquest sector de quina seria millor o com compraríem una bicicleta bona, seria comprar els components bons, o sigui, fixar-te en els components, que és el que fan una bicicleta bona o roïn. El que també és la gamma que n'hi ha per elegir, perquè sentim parlar de preus realment molt alts, per suposo que també veuen a nivell dels components. En quin preu es maneja més o menys aquest tipus de bicicleta? Pues, a veure, una bicicleta doble suspensió elèctrica per baix dels 3.000 euros és molt difícil. I si la trobes, els components són tan dèbils o tan fluixos que tard o pront van a començar a trencar-se, vas a tenir que canviar-los i tal, i al final vens al preu que són els 4.000 euros, perquè vas a millorar les coses que van trencant-se. De tal manera, si compres una bicicleta que ja està en uns 4.000, això, perquè sí o sí la tecnologia del motor, el quadre adaptat i tot, suma un preu. Entonces, per baix dels 3.000 euros són el que antes eren els 1.500 en una bici muscular.
bueno, jo soc prou neòfit de la matèria, però bueno, jo, en el meu moment hi ha dos tipus de bicicletes, bàsicament, la de carretera, no? La de ruta i la mountain bike, no? Però suposo que dins d'ahir n'hi ha una varietat enorme. Sí. Ara n'hi ha més modalitats encara, n'hi ha una que és una mescla de muntanya i carretera, que són gravel, que són bicicletes de carretera en el manillar cacho, en rodes més amples, en multitacos, que eixes són per a camins empedrats, fora pista, pistes de terra, rodar per asfalt. L'utilitari que li agrada el mountain bike o li agrada la carretera i vol una de muntanya però no va a clavar-se en trialeres o en descensos, és lo ideal, perquè van en una de carretera i que dia que fa aire o que tal, pues agarren la de gravel i poden anar per camí. Una bicicleta mixta, no? Sí, poden anar fora pistes, asfalt vell i carretera. Després tinguem les de muntanya de tota la vida, les musculars que diuen ara, i les elèctriques. I ara n'hi ha també elèctriques de carretera. Entonces n'hi ha un abanic enorme. Entonces la persona que no li agrada el mountain bike o no vulgui pegar un back per la serra, pues té opció a comprar-se una de carretera, i si ja té una edat o vol un poc d'assistència, té elèctrica de carretera també. Entonces té molt d'abanic. Bueno, però anem a entrar per seccions, podríem dir. Algú que estigui veient-vos i vulgui comprar una bici de carretera, no? Quins elements són essencials per a determinar quin tipus de bicicleta té que quedar-se o comprar-se, no? Quins elements són bàsics? Clar, elements, ha de tindre clar l'ús que va donar-li i les voltes que va a gastar-la setmanalment. Si ell és competitiu o és un usuari de fin de setmana que va així a disfrutar-la només, entonces ahí és on miraríem un tipus de canvis de transmissió no molt car, perquè no va donar-li l'ús o no va valorar el pes que va llevar-li en uno molt car. Entonces, és això, o sea, una bicicleta, i té que saber quin ús li va donar per a conèixer quina bicicleta s'ha de comprar. Això suposa que també és extrapolable el tema del mountain bike, no? Sí, en mountain bike igual. Si l'usuari no és atrevit, si l'usuari no és competitiu, si l'usuari fa tirades molt llargues o és dos ratos, o la vol per a fer pla o la vol per a fer descensos o trialeres, això és el que té que tindre clar. Si el tio s'ha atrevit i el tio té força o vol superar-se o vol superar els companys o això, doncs ja s'ha de veure una bicicleta d'una manera. I si és un xic que només que fa que pistes o camins amples i tal, doncs una altra modalitat. Quins components són els que determinen la variació de preu? Que incrementen més el preu? Tema de motivació, tema de materials, tema de pes? El tema del quadre, alumini, carbono, titanio, o les suspensions, si és davantera o trasera, i el grup de transmissió. Bueno, també estem parlant un poquet, estàs dient tu, no? El perfil personal de cadascú, és a dir, uno pot tenir les idees clares, suposo que allà intervé l'assessorament del professional per dir-li, és el tipus de bicicleta que millor te va. La meva primera pregunta és quin ús li vas a donar, o en quin rogle te mous, o en quin territori vas a rodar. O sigui, no, doncs jo vaig a rodar per pistes, doncs esta. Si som una grupeta que hem començat i anem a provar si ens agrada. Entonces, un altre tipus de bici. És així, no? I en aquest afán de personalitzar, crec que en la vostra tenda, no? Crec que tenim imatges, n'hi ha la possibilitat de fer bicicletes a la medida, no? De les necessitats del pes de la persona, inclús de la llargada i de les cames. No sé si també determina això. Sí, ves, ahí estem veient els parxes que porten les cames, porta uns sensors, i en la paret d'enfront hi ha uns làsers que està gravant els moviments com oscil·len les cames, com rota, si fa la circunferència correctament, si va paral·lel els dos, si va simètric damunt de la bicicleta. Tot això fa que sigues més eficient o tingues dolors i tal. Hi ha molta gent que se ho fa això perquè diuen se m'adormen les mans.
perquè va molt carregat davant, o tinc un dolor en la part de darrere del genoll, doncs és un altre moviment que has de fer-li perquè això subsane, veus? I ahir tinguem la bicicleta que vas moldejant cada forma de bici i quan ja tens les medides bones i correcte el ciclista, se li traslladen a la seva bici. I això determina, suposo que com graduar la bici, no? El sillí, l'altura, el manillar, tot el tema... Sí. La distància entre el manillar i el sillí, l'ample del manillar per si és un tio molt corpulent o un tio més fi, tot això influeix. Això pot ser també important per a elegir la bicicleta o és més per a... Això per a... moltes hores. Això el que vol és per a una tira llarga, per a fer moltes hores damunt de la bici. En una hora no notes que tens dolors en els genolls o en l'esquena o se t'adormen les mans. Però quan ja fas una volta llarga de 2-3 hores, ahí sí que comencen a haver dolors i adormeciment de mans i tal. Entonces ahí és quan tu dius, he provat 2 o 3 coses i no m'ha funcionat. Me faig un estudi de biomecànic i sé segur que vaig correcte. Sí, és una manera de buscar el rendiment 100%, no? I estar a gust també sobre la bicicleta. Això ja per a gent que vol treure un puntet més al seu exercici o ha arribat a un punt que diu, bueno, jo podria millorar més, però com podria? Pues així saps que per almenys la bicicleta no és. Ja eres tu que tens que entrenar més o d'una altra forma. I, bueno, estàs parlant que la tendència era la bici elèctrica, però bueno, dins d'aquesta amalgama de bicicletes que n'hi ha, cap a quina tendència anem en tema de noves màquines, entre cometes? Noves màquines, ara estem en més màquines no, sinó transmissions. Antes eren cable, antes es veien els cables, tota la vista, tal. Ara no es veu ningú cable, va electrònic, va en Bluetooth, o sigui, va en radiofreqüència, de les manetes als canvis. I ni t'enteres, tu us la bicicleta i pareix que li falten peces i, sin embargo, és la tope de gamma tot amagat. Sí, vosaltres suposo que feu des de la venda fins a tema de manteniment, no? Tema de reparacions, tema de millorar el rendiment, no? Tot el que es pot... canviar... El que necessita un ciclista. Sí, qualsevol millora, inclús pintura, canvi d'estil, de tot. Bueno, Edu, algú que estigui a plantejar-se començar en el món de la bici o que ja estigui començant, quin consell li donaries? No? Perquè hi ha gent que potser comença massa, vol fer més de lo que pot i potser inclús avorrir un poc de l'esport. No? O sigui, el meu consell és la bicicleta vol hores, o sigui, la bicicleta vol bicicleta, que té que saber que el primer dia va a patir, el segon dia va tindre les agujetes del primer dia, però té que estar ahí. I una bicicleta, ja t'he dit, no passa de moda. Sempre s'ha gastat la bicicleta, sempre s'ha gastat la bicicleta i que sàpiga que això, dins d'un mes, va millorar moltíssim. O sigui, la bicicleta vol bicicleta. I fa unes dècades jo crec que sobretot gent de certa edat ja el tipus de bicicleta era carretera, no? Aquesta tendència està canviant, no? Està molt més el tema d'anar per muntanya, d'utilització de mountain bike, no? Ara, els territoris o pobles que no són molt nombrats inverteixen en turisme del mountain bike perquè han vist que aporta molta riquesa als bars, als hotels, als hostals, perquè van a conèixer el terreny. I pobles com Higueruelas o Teruel han format una red de sendes que tu sense GPS o sense el ciclocomputador pots seguir les rutes. Entonces això ha motivat a molta gent a dir jo vull conèixer això i damunt vas en bicicleta, ho coneixes, és bonic i vas fent exercici. Molt bé, doncs no sé si vols afegir alguna cosa més, però bueno, ja he conegut un poquet més del món de la bicicleta i sobretot també aquesta nova tenda de bicicletes que està a Siseti en Canals, Premium Shop Bike, i tenim a Edu. No sé si vols afegir alguna cosa més, Edu? No, res, que vos esperem. Pues ja sabeu, tot el món de la bicicleta en aquest nou establiment que n'hi ha en Canals i hem conegut un poc més quina és l'actualitat d'aquest món que, com diu Edu, va innovant
cada dia més, i sobretot ara en el tema de les elèctriques, que està descobrint el món de la bicicleta a moltíssima gent. Moltes gràcies per estar amb nosaltres i fins una altra. Molt bé. Bueno, pues programa completet, que només ens falta rematar en l'agenda poliesportiva per a que encara no saben què fer este cap de setmana, que no patisquen, que apunta una milloria d'horatge, perquè en el que estem tenint aquests dies és difícil eixir de casa. Però cada cap de setmana jo crec que podem anar als diferents events que ens recomana el nostre company Iñaki Martínez, que ara veurem en pantalla. Per al dissabte 11 tenim futbol, l'apassionant derbi de les nostres comarques, la Xeneta que s'enfronta al Gandia. La Xeneta busca el liderat i el Gandia no desinflar-se i seguir buscant les places de play-off. Serà al camp del Regit a les 4:30. A les 5, altre partides de futbol sala. En aquest cas, l'Olleria Vall d'Albaida, que reba el líder invicte, el València Futbol Sala, al pavelló de la Solana. També a les 5, el segon classificat, l'Olleria, visitarà el Jàvea, al camp d'esports. 5:30, pilota valenciana, Vicent Sevi i José, de Barxeta contra Marraí, Raül i Marc de Castelló, al trinquer de Belreguard. També a les 5, atletisme. En la volta d'Àneu, a la Font d'en Carròs, en el trofeu Sant Valentí. A les 7, handbol, Eufòria Snack, restaurant Handbol Xàtiva, front al Mislata, al pavelló Francisco Ballester. Per al diumenge tenim trail a les 8:30 a Llutxent, el quint trail Xio Llutxent, que constarà de trail, sprint trail, super sprint trail i caminata. A les 11:30, pilota valenciana amb Jan Tonet Quart i Bocio del Genovès contra Montaner, Canari i Ibiza de Xeraco al trinquet d'Oliva. A les 5, el líder, l'Ontinyent, rep el Promesa Sueca en la regional preferent, mentre que a les 7, també a Ontinyent, al pavelló Fernando Rubio, l'S d'Ontinet s'enfrontarà al segon classificat de la Lliga EVA, el Cercomosa Molina. Així el repàs de l'agenda. Per tant, parlar d'agenda és parlar del final de la banqueta, en aquest cas també del programa de dijous, i tot això, el que us hem contat en esta agenda, pues, farem bona referència a ello en el pròxim programa el dimecres, així a la televisió comarcal. Molt bona nit i molta salut.